entre vosaltres, germans. La traïció. I és un dels 12 aquell qui us vol trair? El traïdor sóc jo. Andreu seria. Bartomeu. Serà Mateu? Serà Judas. Voleu dir-me, senyor, qui és el malvat? Serà el traïdor pervers, el fill de Déu, a qui doni aquest bocí amb aigua sucat. Jaume el Major. Té el mos. I a l'instant, allò que et dicta el cor, fes de seguida. Jo? A mi no m'escafis el cap! Doncs no, en Jaume el Major no va ser el traïdor. Judas. I si res t'ha sonat estrany, vol dir que ens has de visitar del 10 de març a l'1 de maig a Esparreguera. No siguis un Judas, no ens traeixis. Vine a la Passió d'Esparreguera.